Sorgeix, jo crec que és un grup de dones que tenen la mateixa inquietud, sí. De grups de percussió de la ciutat de Barcelona, més o menys, i aleshores com sempre s'ha fet la reivindicació de les dones a les places, amb tot el que és estris de cuina, doncs en comptes de fer-ho així, doncs una mica més organitzat i de cara al dia 8 de març. Tot és una sola cosa, malgrat siguem de moltes trajectòries, molts orígens, molts grups diferents, gent que balla, gent que toca, aleshores és important visibilitzar-ho en aquest sentit, no? I de que no hi ha una línia política, sí. Diguéssim, malgrat reivindiquem. Som dones de moltes edats diferents, sí. De contextos socials diferents, de barris diferents, hi ha dones que venen d'altres pobles. L'any passat vam ser 120. Sí. Aquest any som 170, per tant, es preveu, almenys, pues, esperem, més èxit que l'any passat. Nosaltres convidem i és molt bonic veure que hi ha noies que, o dones que ens han vist anys anteriors a la manifestació com a una convocada més i s'han convocat i s'han afegit al carro de percodones. I, bé. És agraït, veus que també dona fruits en aquest sentit, no? Que s'anima la gent. Hi ha una comissió organitzadora que s'agrupa per comissions específiques que es dediquen més al tema musical, en el cas de la percussió, després en tema logístics, temes de coreografies, els maquillatges, les robes, merchandising... Tot està organitzat. Perquè hem compartit una cosa, penso que molt personal, i això ho és. Sí, sí, es crea un sentiment i unes sinergies molt especials, no? I això omple. I aleshores la transmissió del missatge que nosaltres mateixes tenim arriba, i quan veus que arriba, hosti, el dia 8 de març és un dia per visibilitzar la reivindicació de les dones com a persones i éssers humans que som, però que cada dia és 8 de març.